Jo crec que els llocs no depenen de que ho gestioni un home o una dona, sinó de la persona. Crec que els mateixos càrrecs tant els pot fer igual de bé un home que una dona. Depèn del càrrec i de la persona. De petita jo volia ser infermera. Crec que sempre m'ha agradat estar amb els malalts, la seva cura, i el que va passar és que en el moment de marcar la creueta per entrar a la universitat, el meu pare em va convèncer de que tenia les capacitats per ser metge, i vaig tirar endavant i aquí estic orgullosa.